El missatge de correu ve d'Atenció Primària X amb el títol Missatge del seu centre de salut. Aquest missatge no es pot contestar, ja que és una bústia genèrica. Si el contestem, ens retornarà un missatge d'avís d'error. El missatge té un arxiu en un format comprimit, de manera que per poder-lo obrir necessitem un descompressor, com per exemple el programa WinZip. Si no el tenim al nostre ordinador, amb aquest link el podem baixar i utilitzar de manera gratuïta. Dins de l'arxiu comprimit, necessitem una contrasenya per obrir-lo que ens donaran al nostre centre de salut. Hi haurà uns fitxers en format PDF que per visualitzar podrem utilitzar el programa Acrobat Reader. Si no tenim aquest programa, el podem descarregar amb aquest link, sense cost. Al clicar sobre l'arxiu comprimit, pot ser que, segons el tipus de gestor de correu que tinguem instal·lat, ens enviï un missatge dient que hi ha risc d'infectar l'ordinador. No cal fer cas d'aquest missatge, ja que és un arxiu segur. Cal clicar per baixar-lo. Després apareix la següent pantalla. Puc obrir o desar? Si seleccionem obrir, ens apareixen diversos documents amb el format PDF. En clicar el primer arxiu demana contrasenya, la qual serà sempre la mateixa i li facilitaran quan signi el consentiment per rebre informació des del centre de salut. Si la contrasenya no és correcta o es desconeix, s'ha de tornar a demanar al personal de gestió i serveis del seu centre de salut. El primer document conté les indicacions del personal del centre de salut, infermera, administratiu o metge o metgessa. I els següents seran documents sanitaris.